La Tertulia de Antena Caro. Edita y presenta Paco Tafalla. Aquesta és la nostra tertúlia semanal des d'Antena Caro, la freqüència de l'emissora municipal de Roquetes. Ja sabeu que a les nostres tertúlies les aprofitem per a donar a conèixer diferents activitats, iniciatives que es fan al nostre territori per conèixer de quina manera es treballa per les terres de l'Ebre. Avui a la nostra tertúlia anem a parlar d'una molt bona iniciativa que ha sorgit del nostre territori, concretament és una iniciativa per fomentar la col·laboració entre empresaris del sector públic i privat del turisme de, de les terres de l'Ebre. Per a parlar d'aquesta iniciativa iniciativa que ens portarà a parlar també de l'Escola de Sabers de les Terres de l'Ebre. Tenim avui a diferents convidats que tot seguit sí, anem a presentar. Ens acompanyarà avui a la nostra tertúlia la Vicky Carles, que és membre de Guiana d'Esports, aquesta empresa de turisme sostenible del territori. Hola, què tal? Molt bon dia, Vicky. Hola, bon dia. Hem de dir que aquesta tertúlia doncs, va ser també iniciativa de la Vicky doncs, de vindre a parlar d'aquesta iniciativa, d'aquesta escola de sabers de les Terres de l'Ebre que està fent en diferents institucions i associacions de, del territori, ne parlem d'aquí una estona. És a dir, que avui Vicky faràs una mica de copresentadora de la nostra tertúlia. Eh? D'acord. També ens acompanya Peri Quintana com a representant de l'Observatori de l'Ebre. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. El senyor Gisam Grega, que és gerent del Pla de Foment Turístic de Tortosa. Hola, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Tenim aquí també els estudis a Polet, qui no coneix a Polet, ell és empresari turístic de les Terres de l'Ebre. Hola, què tal? Molt bon dia, Polet. Bon dia, bon dia. També ens acompanya Manel Salvatella, ell és propietari del portal Viu l'Ebre, Xats Ebre, és a dir, aquesta xarxa de turisme sostenible al territori. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia. I avui també tindrem a través de la línia telefònica Alessandro Rancati, que és director de Direcció Creativa des de Barcelona. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia, bon dia. Uh, Vicky, amb els nostres convidats anem a parlar d'aquesta iniciativa per fomentar la col·laboració entre empresaris del sector públic i privat de turisme de les Terres de l'Ebre. expliquem com naix aquesta iniciativa. D'on surt aquest embrió? Bé, bueno, m -m per almenys en el cas nostre, el primer moment va ser quan ens van convocar a una reunió, una reunió el 27 de novembre passat al Museu de Tortosa, eh, que sota el títol Els beneficis directes de la col·laboració Mm, el Departament d'Empresa i Ocupació de la, de la Generalitat pues, bueno, va, va convocar una sèrie a, a moltíssima gent, jo diria que, que, que tothom de, del món turístic, ara ens ho explicarà una miqueta millor Josep perquè va estar en la convocatòria, i eh, a partir d'allí es van generar una sèrie de coses, la reunió va ser molt interessant, mm, però al final va passar algo que va ser el detonant d'aquesta escola de sabers, que va ser que, que Polet en un dia no em va tindre prou. I va dir, bueno, això ha estat molt bé, però necessitem més coses, no? Doncs pues bé, bueno, una mica parlem al principi d'això, com vos dia, aquesta reunió va ser també eh, proposta per una iniciativa prèvia, no, Manel? Com va anar això? Com, per què mos vau convocar la gent del territori a nivell bueno, turístic? Sí, això va ser conseqüència de que nosaltres des de Xatzebre, que Paco m'ha presentat com si fos propietari de Xatzebre, realment jo no sóc més que un impulsor d'esta associació que engloba el sector turístic d'aquí de les Terres de l'Ebre. Llavors des de Xatzebre vam tindre contacte durant l'any passat en diferents institucions i vam detectar que cap a la tardor hi havia diferències, o sigui, concretament hi havia doncs, eh, el Consell Comarcal del Baix Ebre, el Patronat de Turisme de la Diputació, el Departament d'Empresa d'Ocupació de o la Direcció General de Turisme a través del Departament d'Empresa d'Ocupació, de també el que és el Departament d'Agricultura, que volien fer accions formatives específiques per al sector turístic, per a les empreses que estan vinculades al turisme de les Terres de l'Ebre. Llavors, ens va semblar que aquesta acumulació de formació sense que es coordinessin les institucions Pues, eh, anava abocada al, al, fracàs, no? anàvem a, a, consumir molts recursos. Vau demanar alguna diferent. I vam, demanar, vam, vam convocar una reunió, vam una, una reunió al Departament d'Empresa i Ocupació i allà van participar-hi els quatre consells comarcals i va participar també el patronat de turisme de les Terres de l'Ebre eh? i, i bueno, el mateix Departament d'Empresa i Ocupació. I allà pues, se va parlar de veure com podíem coordinar-nos i com aquestes accions formatives podien ser úniques i podien estar ben estructurades per a que fossin interessants i profitoses per al sector. A llavors eh, bueno, va sortir pues, el tema de com estaven funcionant els públics en referència als privats, com funcionaven els públics entre ells, com funcionaven els privats entre nosaltres i com podíem millorar la relació que hi havia entre públics i privats, entre privats i entre públics. I, i se, va, bueno, se va suggerir, concretament la representant que venia de la, del Patronat d'Utilisme de la Diputació va suggerir fer una jornada prèvia en aquestes jornades formatives en les quals ens reuniguéssim tots i miréssim aviam pues, això, de llimar diferències i de crear pues, pues una, una forma de treballar cohesionada i, i tots en el mateix sentit i això va original, la, la trobada, trobada està garantint és... el 27 de novembre uh -huh. i que pues, parlava dels beneficis directes de la col·laboració. Uh -huh. I, I diem Josep... que també que Polet també tenia alguna cosa de bo. No, no? no, espera, tot no, no, va passar esta... esta... al final. Estava <laughs> al principi. Josep, vale, i vale. això vos va costar molt organitzar com ho vau fer? perquè mm, Convocar-nos a tots? Perquè tu estaves una mica també en el procés de, de convocatòria, de tindre-nos en compte tots. tots. I... Sí, bé, en principi des de l'Ajuntament de Tortosa es va col·laborar en l'orientació de la jornada però bàsicament el que vam fer va ser facilitar la infraestructura per que l'acte es pogués dur a terme, que com tu has comentat es va fer a l'aula la, didàctica del, del, del museu de Tortosa, que és un espai ideal per a fer aquest tipus d'activitats. De, uh -huh. I després vam fer una petita visita guiada, molt interessant. Correcte, molt vam aprofitar també per donar-vos a conèixer a tots els participants la, les instal·lacions de, del museu. Però, bàsicament, l'organització de la jornada va anar a càrrec, de, com heu comentat, de la, del Departament d'Empresa i Ocupació i uh -huh. del Patronat de Turisme i dels Consells Comarcals i la, la gran sorpresa va ser pues, la persona que, que havien convocat des de les institucions per a la sorpresa agradable, eh? Alessandro, la, la, la persona que tenia que fer de dinamitzador, de, de motor, de eh, posar-nos en contacte, de fer-nos treballar perquè va ser una, una jornada on la gent va treballar, va treballar en petits grups. Eh, Alessandro Rancati, eh, Compase, que, que vas venir tú a Tortosa y nos van con ese. ¿Te van a convocar? ¿Te van a encargar que esta faena? Sí, eh, eh, tengo muchas horas. Eh, la verdad es que, eh, bueno, me contactaron desde la Dirección General de Turismo eh, e hicimos una primera reunión justamente también con, con Manel. Y, y nada, eh, me explicaron un poco cuál era, cuál era el problema y. y y lo que se necesitaba, ¿no? O sea, un, un tipo de actividad que rompiera un poco con, con las actividades o con, o con las reuniones, uh, digamos, estándares que se hacen normalmente en, en, cuando se intenta trabajar juntos. Y, y bueno, yo propuse una, una dinámica que es la que, que seguimos el, el 27, ¿no? Y, y la idea un poco es uh, intentar generar uh, una comunidad a partir de lo que realmente... Emociona el grupo uh, a partir de lo que son los valores compartidos y, y sobre todo, a partir de entender qué tipo de uh, turismo y de turista y de viajero realmente uh, es, es, uh, es beneficioso para las tierras de Lebre, pero en un sentido, uh, digamos, casi orgánico. ¿no? O sea, intentar aquí la idea era uh, ver realmente si. si si lo que queremos en las Tierras del Ebre es, es, uh, es un turismo masivo, o si, o si lo que queremos realmente son personas que, que vienen y, y se acercan a la cultura local, y se acercan a las personas, y entienden un poco y, y se interesan de lo, que, de lo que encuentran. Y a partir de allí, yo creo que uh, el grupo ha sido. El, el, lo, que, lo que ha hecho todo, ¿no? Yo, y en realidad soy el inexperto del grupo, el experto sois todos vosotros. ¿sí? Eh, al final de la reunión... vam, vam treure unes conclusions no? i una mica eh, vam veure els problemes que teníem i, i per on volíem anar. Llavors, una mica com a resum, mm, vam dir que volíem buscar un lloc d'aprenentatge, d'experiències, eh, un lloc on se veigués les característiques específiques de les Terres de l'Ebre, on poguéssim connectar amb les persones i una cosa molt, molt difícil, perquè tot això ja es venia fent, recordo que diem, però sí, a la festa de la Rosa la gent xala molt i a la festa de la Galera la gent ve i a la gent, però bueno, el punt difícil era que aquestes experiències viscudes, creatives, eh, poguessin ser comercialitzades com a producte turístic, no? això va ser una mica lo, lo difícil, aquí ens vam quedar, la reunió va ser molt intensa, molt bona, i al final, doncs pues, Polet, el que diem, no? Eh, perquè ja m'on anàvem tots i Polet diu, bueno, ja això ha estat molt bé, però ara què? Eh, S'ha acabat i ara què? Llavors Polet va, va, dir, va, convidar, va començar a convidar la gent a anar a, a, al Delta, on ells ja estan, per veure l'experiència que ells ja, ja vi, viuen i fan viure la gent, que és la de estar dins l'arròs, i a partir d'aquí podríem dir que es va generar tot el que va començar aquesta escola de sabers que anirem explicant poquet a poquet en el que representa. Mm, Polet, com va ser aquesta idea genial que vas tindre a última hora i allí uns quants d'aquests que, mos, que, que mos toquen el botó del patrimoni que dius tu mos vam apuntar en seguida? A veure, els culpables sou altres per escoltar-me. Eh? <laughs> eh? bueno, la, la reunió va ser fantàstica, vam fer uns treballs de cooperació entre nosaltres, mos Nos van conèixer tots, va ser va estar magistralment dirigida per Alessandro i durant la, durant la jornada i va haver una pregunta d'uns senyors de la Terra Alta que van dir si sí, cooperació i tal, però com, com Terra e Alta i Delta de l'Ebre que tenen que veure entre ells per a poder cooperar. Això, a mi està... Aquesta frase mi se'm va quedar. I al final veia que m'on anàvem una mica en, en, les mans buides, que allò havia sigut molt interessant. I llavors va ser quan vaig explicar, bueno, jo penso que a Terra Alta i al Delta de l'Ebre l'unixen, i a totes les Terres de l'Ebre, l'unixen la gran qualitat agroalimentària que tenim tenim una gran qualitat agroalimentària variada i això ara en lo de reserva de la biosfera és un actiu turístic i de futur per als productors de, de productes agroalimentaris de qualitat molt interessant a més la qualitat agroalimentària de les Terres de l'Ebre no està en mans de grans indústries que ho fan tot de manera química i tal sinó que són petites propietats que ho fan de manera tradicional i ecològica. Això, en la marca Reserva de Biosfera, té un munt de futur. Dic, a Terres de l'Ebre i a Terres de l'Au de la qualitat agroalimentària, batros en vi de qualitat, inatros en arròs de qualitat, en cítrics de qualitat, en horta mediterrània, en oli... Aquí tenim un munt de productes que podrien formar molt bé d'un atractiu turístic sostenible important. Llavors, mos unix això. Llavors, la llàstima és que aquí, ara mos han conegut i tal, però moranem cap a casa i s'ha acabat. I llavors, no sé com ho vaig dir i, i, de cara a Alexandre, i, i vostè, ara, hauria de procurar com se ho fa per a tornar-nos a reunir i intentar cohesionar això. Jo penso que, ara, Terç de l'Ebre, reserva de la biosfera, i treballar conjuntament el turisme sostenible i la qualitat agroalimentària, o sigui, el producte agroalimentaris que tenim, té un futur fantàstic. Tot està en mans nostres. Allà, llavors, allà jo vaig veure que hi havia empresaris inquiets, no empresaris convidats a diners, sinó empresaris que pagaven tots la seva quota d'assistir a les jornades, vull dir que empresaris que anaven allà perquè els interessava, i un munt de gent del sector administratiu, gent molt bona. O sigui, tenim a, a l'administració uns professionals fantàstics, fantàstics. Però els polítics, no sé què passa, si això que es canvien cada quatre anys o tenen que anar, a tot això, no acaben, els tècnics van per un cantó, un munt de vegades, eh? i els polítics van per un altre. I és una llàstima. I allí vaig veure un munt de tècnics bons i dic, si això, no empresaris i tècnics treballessin junts, i va ser quan va sortir dic, i vostè, i em van preguntar a mi què podem fer? I a mi em van encarregar una mica, què podem fer? Dic, mira, si voleu, veniu lo quan vulgués ser barriet vell, que fem un treball de cooperació entre la seu Beer Life i nosaltres en cultiu tradicional de l'arròs i veureu una manera de fer arròs diferent, eh? xalareu i tal. I va ser quan va, i llavors, a partir d'aquí, és culpa vostra, eh? <laughs> llavors, doncs, pues, bueno, vam anar perquè eh, després Manel, des de Bibliore, ell mos fa les cròniques de tot el que hem anat fent i farem una miqueta d'història d'aquestos parell de mesos que estem treballant en el tema. Vam anar a la reunió de Rietvell. Manel, sí. m'ho la contes una miqueta? Sí, bueno, allà realment van començar d'una forma molt divertida perquè Polet ja d'entrada ens va proposar un joc d'intel·ligència, com vas dir, Polet? Un, bueno, vam fer, un, un no proposar, no, o sigui, és, obligats a fer un test de detecció de talents en Birles. Molt bé. I ens va convidar a jugar a Birles i, bueno, déu nhi va gent que va, fer, va treure molt bons resultats. Tenim un munt de futurs cracs. Sí. A partir d'aquí, Paulet Polet ens va explicar la seva experiència i, bueno, després, jo crec que bàsicament en aquella reunió el que vam fer va ser per una banda, acabar-nos de conèixer tots, estàvem en un ambient molt més distès, i per l'altra banda, pues, fer una pluja d'idees respecte del que podia ser aquesta eh, iniciativa, que tampoc no l'havíem batejat. També va ser Paulet qui ens va donar el nom, va dir Escola de Sabés, per què? Perquè Escola de Sabés és una forma de vendre les Terres de l'Ebre com si fos una destinació que poguéssim assimilar vale, a, a un centre de formació. De prenentatge. De prenentatge, que es tracta és que, mm. que la gent que vingui aquí no vingui només a fer turisme puro i duro, sinó que vingui a participar del que és el territori, a conèixer les tradicions, els oficis, la gent, i que, i que ho visquen pues, com si estiguessin fent un cicle formatiu i la possibilitat de que quan aquesta gent hagi completat diferents fases d'aquest cicle se'ls pugui donar una acreditació i aquesta acreditació els pues, facilita l'accés a determinades avantatges en establiments, en allotjaments, en restaurants aquesta va ser una mica la història i bueno, van quedar naturalment moltes coses al tinter i van dir doncs, pues, vinga, va, eh, convoquem una segona reunió i aquesta segona reunió es va convocar a l'Observatori de l'Ebre. Sí, Però l'Observatori de l'Ebre no és una empresa turística. Bueno, bueno, bueno. Ara m'ho explicar una mica, Pere. No és una empresa turística, evidentment. La seva funció és científica, però tenen turística, educativa, divulgativa, diguem-ne com vulguis, no? turisme d'estes, sostenible, de vivència. Home, de saber, sí. Eh, saben, saben molt. Però jo, que fa molts anys que els conec i que estic aquí com a roquetera, eh, la part didàctica que amaga l'Observatori de l'Ebre, eh, la part que és el que va sorprendre la gent, ara m'ho explica explicarà Pere, eh, és veure un sismògraf de veritat, no com ara que són una caixeta tonta allí en una coseta que es mou i, i marca ratlletes, este entendre què és un sismògraf, aquestes coses viscudes, eh, el fer l'hostat famós... Mm, has dit una cosa, has dit una, ai, cosa, dit una Vicky, cosa rara. Una, una, una paraula, has dit amaga amaga. I què passa? Ah, potser està aquí el problema de que l'observatori amaga coses. <laughs> sí, no, vol dir bueno, si... no, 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 amaga, no, no, no he volgut dir això. Amaga, guarda, desa. No, si, so, no? Si, si em sí, per, mi, per, favor. Però... Sí, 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 sí. És que jo soc una neurada de l'observatori i <laughs> m'enrotllo massa. No, sí, l'observatori amaga coses perquè bé, nosaltres som científics i la nostra feina principal és observar i, i, fer, fer recerca, cuidar la biblioteca, obrir la biblioteca, etc. I guardar guardar, mantenir, però fer molta recerca, generar, també. I... Però, a la vegada, tenim 110 anys. Exacte. I 110 anys vol dir que patrimoni... hem acumulat moltes coses. <laughs> sí. Hem acumulat molt de patrimoni i un patrimoni arquitectònic, uns espais únics, uh, uh, no?, uh -huh. que, que van anar construint els jesuïtes aquí. I... I, clar, ens hem trobat que tenim un espai històric que amaga instruments científics històrics, amaga tota una història de la ciència, de, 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 una història també de la cultura del segle XX, aquí a, a Roquetes. I, clar, nosaltres, eh, aquest patrimoni, que és d'una gran riquesa, com que la nostra prioritat no era aquesta, l'hem anat difonent poc. O sí sigui, hem fet bastanta divulgació, les coses com són. N'hem fet bastanta, però és una divulgació no professionalitzada perquè no és el nostre ofici no? i d'alguna manera som conscients de que eh, el, la gent del territori o els turistes o la, la gent en general el ciutadà pot eh, treure molt de profit del que hi ha a l'Observatori si nosaltres som capaços d'oferir eh, productes interessants per a ells i aquí és on entra tot el tema de la col·laboració aquest no és el nostre ofici i aquí a Terres de l'Ebre hi ha molts professionals del turisme que, que amb els quals podem, podem, podem col·laborar per una cosa que, que parlava amb Alessandro, Alessandro va parlar molt de, dels cicles naturals, no? I un dels cicles pot ser el de la Lluna, i, i ja pot ser un, un, un grup de turistes podria venir aquí, passar un dia en bicicleta, anar a un camp de tarongers, ja un dia de lluna plena de nit, veure les taronges, etc i després acabar l'observatori i observar la Lluna amb, amb el telescopi i entendre processos. Crem que que podem fer moltes connexions aquí que, que poden ser molt interessants i que a nosaltres, amb la col·laboració dels empresaris, doncs podem donar sortida a tot aquest patrimoni que estem custodiant que si l'estem custodiant ha de ser en benefici de la societat perquè no oblidem mai, tot i que som una fundació privada, vivim de, de fons públics i per tant no només hem de donar un retorn en ciència, que això és la nostra prioritat, no oblidem, sempre serà la nostra prioritat, també hem de donar un retorn eh, més assequible al públic en general, que és qui de fet ens està finançant. Aquí la nostra tertúlia també tenim a través de la línia telefònica Alessandro Rancati, que és director de Direcció Creativa de Barcelona, consultor creatiu. Com bé comentava Alessandro, eh, el Pere, potser la teva tasca és veure què és el que pot oferir, treure el màxim rendiment de cada una de les entitats que formen aquestes coses. la de saber, ¿no? Pero a donar con ese es, eh, sí, exacto. L, l, mi tarea en principio es uh, observar, <laughs> uh, ver que uh, digamos un poco qué mueve, qué mueve el grupo y luego intentar también un poco uh, lo que hace Polet, uh, que es uh, concretar uh, las ideas que puedan surgir. Uh, uh, para decir la verdad, en este grupo, o sea hay algo espectacular que son uh, personas que realmente uh, están empujando desde la, la, el entusiasmo, ¿no? Y, y, y quizás Pole resume un poco todos, pero pero hay muchos más a partir también de, de Manel, ¿no? Que hace un trabajo de conexión entre personas que es, que es brutal. Uh, y, digamos para para hacer un poco de de, de pasos o, o explicar un poco los pasos la primera uh, sesión fue uh, entre comillas conocernos ¿no? Que, que es lo que hemos hecho um, el, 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 en, en noviembre luego fuimos a a, a ver uh, la instalación de Poler y, y y aprender un poco más de de lo que él hacía ya con esta idea que había propuesto él de uh, imaginar uh, propuestas que durasen todo el año. Entonces, quizás una, un tema para cada mes, ¿no? Y lo que hicimos en esa sesión uh, en, en, en Rietveld fue... Uh, Hacer un pasito más y, y enriquecer un poco la idea y pensar es decir en lugar de conectar uh, actividades a, a, a los meses, ¿por qué no los conectamos a los ciclos naturales o a los ciclos uh, de, del territorio? Entonces empezaron a, a surgir, digamos, unos temas importantes, ¿no? que son el arroz, el, el, el olivo, uh, la viña, etcétera, etcétera. ¿no? Y a partir de aquí, ahora, lo, lo que hemos estado intentando hacer y lo que, lo que haremos poquito a poco es ver cómo cada uno uh, puede aportar a estos ciclos vitales desde la perspectiva de lo que, lo que tú sabes y lo que puedes compartir con una persona que no que no conozca estos ciclos, ¿no? Y, y, y sobre todo la, las prácticas que se hacen uh, alrededor de estos ciclos y, y los beneficios que estos ciclos dan para las personas, ¿no? Y esto es un poco digamos la clave, intentar encontrar un tema o un reto compartido al que todos pueden aportar desde su punto de vista um, y que automáticamente crea un, un gran valor, ¿no? que es el valor que se, que se crea cuando personas de, de, digamos de, de, de distintas uh, aportan desde su punto de vista. Perquè aquesta Escola de Sabers de les Terres de l'Ebre, com diem, és una iniciativa per fomentar la col·laboració entre empresaris del sector públic i privat del turisme de les Terres de l'Ebre. Aquí a la tertúlia tenim Alessandro per telèfon, tenim uh, cinc representants d'aquesta Escola de Sabers, però ne són molts més, no? Sí, de fet, Manel que fa les convocatòries pot tenir una petita idea de, de la gent eh, que sí. més o menys estem en sí. este, i que, a, sí. a més, cada, cada reunió que fem s'incorpora gent nova, no? S'incorpora gent nova, hi ha gent que pot assistir i gent que no. Aquesta última van tindre un problema i és que van coincidir les dates en la celebració de Fitur. La, la, última, la, fira... no, la penúltima? La penúltima, perdoneu. La de la, l'Observatori la, sí, perquè l'última va ser ahir no sé, i... a, a, a Oliu. En la de l'Observatori van tindre aquest problema que va coincidir en la celebració de Fitur a Madrid i va haver gent que no hi va poder assistir. Però bueno, perquè us fa una idea, quan vam fer la, la jornada dels beneficis directes de la col·laboració érem uns 40 participants, a la primera trobada que van fer a Riet Vell eh, doncs van ser 25 persones, i, i a la segona 40, les d'ahir ara en aquest moment no les tinc controlades, però encara no he mirat la llista, però era una quantitat important de gent i bueno, hi ha gent que ve una trobada una altra trobada no pot vindre, però sí que hi ha un nexe ¿vale? que ens unix a ja tots, que és eh, al principi la iniciativa i després pues, han fet una pàgina web, que naturalment vull encara estar en Beceroles, l'única cosa que fem allà és penjar continguts perquè no tenim temps de fer res més. Com se diu la I, web? La web se diu escoladesabers.com ¿vale? i també aprofito perquè si hi ha alguna empresa o algun particular que t'interessa en este projecte i vol contactar amb nosaltres, ho pot fer a través del correu electrònic info arroba que ens envia un correu electrònic i llavors nosaltres ens posarem en contacte amb ells. Però bé, bueno, que Mm, per exemple, per a la reunió que van fer ahir doncs jo tinc a la llista, tinc un Excel i allà tenia 100 correus electrònics de 100 empreses, 100 persones diferents que estan interessades en la iniciativa i que bueno, s'hi van apuntant, vaig reben correus que em diuen, escolta, apunta a fulanet que jo li he explicat el que és i això li interessa molt i, i va creixent. I és la, Persones la molt, molt, molt diverses, no? molt diverses És sí, sí. des de gran, bueno, empresaris sí. que ja fa temps, de, de la restauració, de, de l'allotjament i després d'empreses empreses turístiques, gent que sí. fa activitats una mica des del punt de vista autònom. Sí. Eh, que fa institucions, les, seves... les institucions mm. també. La veritat és que el que ha dit Polet és molt cert i jo també he tingut tracte amb els tècnics de l'administració, bueno, de les diferents administracions, i, i són un encant, són un encant, en, en tots, en tots. Eh, mira, en aquesta última trobada ja sabeu que hi va participar eh, Alicia del Departament de, del Servei Català d'Ocupació, i jo quan me va demanar de participar em vaig quedar així una mica sorprès perquè vaig pensar que té a vore, no? Però bueno, després en l'explicació que es va fer ahir vaig entendre el perquè. I, i per una banda me sorpren, però per l'altra banda penso ostres, hi ha moltes ganes de fer coses hi ha molta il·lusió, mm i suposo que el que ens uneix i el que ens aglutina és un cert toc de vehemència que tenim tots, no? que ens il·lusionem. Que... Abans jo sentia Pere quan explicava lo de l'observatori, a mi se'm posava una mica la cara de gallina, <laughs> perquè ell ho viu, i, i com que ell ho viu, jo crec que també ho pot transmetre a la gent. I llavors, si la gent que ve de fora sent el mateix que he sentit jo, que penso que sí, eh, bueno, és que aquí tenim tantes coses, tantes experiències, com us explica Pere, l'experiència de Polet i tantes i tantes experiències que tenim cada una de les empreses que participem en aquesta història i les que no hi participen, que jo convido que ho facin, que podem projectar les Terres de l'Ebre bueno, i després les paraigües que tenim, insisteixen també en el que, en lo que diu Polet, el eh, paraigües del, de que sigue Terres de l'Ebre sigui reservada a la biosfera això és un reconeixement de qualitat que, que no el té em sembla que aquí a Catalunya només n'hi ha un altre lloc que tenen aquest reconeixement però tant cal aprofitar-lo bueno, no més, parleu vàtros perquè per exemple, m'emociono sí, sí. seguida per exemple, a mi m'agradaria saber eh, Alessandro, què t'apareix aquesta iniciativa de l'Escola de Sabers de les Terres de l'Ebre hi ha alguna semblant a la resta de Catalunya? jo uh, crec que amb uh, aquest tipus de dinàmica no crec Uh, además es muy difícil uh, realmente que, que un grupo arranque de esta forma y que sobre todo de forma autónoma empiece a proponer uh, ideas y, y empiece a, a proponer fechas para reunirse y etcétera. Y, uh, aquí lo que estamos usando también es, es un poco una metodología que que es una metodología que justamente uh, Ayuda ¿no? a, a generar uh, propuestas concretas. Esto también lo que quería decir es para todos los que quieran acercarse y que piensen que igual el, el proyecto ya está en marcha y, y no es posible, uh, no acercaros y, y venir y probar, a, sobre todo a principio a ver, y, y para tener un poco una idea de, de lo que está pasando. ¿no? Uh, las, las, uh, las sesiones en todo caso siempre están um, pensadas para que haya una, una parte de. Primero, de, de conocerse, uh, de forma que los nuevos también puedan uh, bueno explicar quién son y, y entender cómo podrían encajar en, en todo el grupo. Y luego, una, una parte más de, de trabajo en común. ¿no? Y, y estamos todavía estructurando, estamos a la parte inicial. La escuela de saber todavía, hasta incluso, no tiene una estructura jurídica, que será justamente uno de los temas que iremos a tratar después. Como Cómo nos organizamos una vez que, que esto realmente va no empieza empieza a marchar no empieza a, a funcionar son todos temas eh, abiertos para mí muy apasionantes porque en realidad eh, no conozco experiencias donde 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 ya ocurrido algo algo así no entonces eh, eso sugiero a que a, a que mayor número de personas posibles se acerque a verlo y, y participe porque es absolutamente abierto y, y i per a mi emocionant, diguem Eh, Josep, uh, sí, volies eh, comentar alguna sí, cosa. Sí, reprenent una mica el fil del que comentava Manel, aquest fet que a ell el sorprenia de, de la bona acollida que estava trobant eh, dintre de l'administració pública de, del projecte, jo crec que, bueno, a mi no em sorprèn perquè, de fet, és una miqueta això que vosaltres expliqueu amb, amb facilitat, no?, i aquesta fluidesa mm, sembla algo que sigui molt fàcil però en realitat no és, el que està passant ara no és un, no és un fet eh, banal mm, jo recordo haver participat en multitud de processos de planificació estratègica en els quals eh, sempre una de les principals conclusions que hi havia era que eh, doncs, un element bàsic per poder avançar en la a la consolidació de Terres de l'Ebre com a destinació turística era precisament el fomentar la col·laboració entre privats i entre públics i, i privats. Per tant, això ja fa molt temps que, que n estem parlant i el fet de que ara estigui sorgint aquesta iniciativa de que precisament eh, lo que, eh, vol dur a terme és donar-li força a esta a pota que necessitem tan, tan important per poder eh, propulsar i promoure el nostre territori, doncs evidentment això des de l'administració només se pot rebre amb, amb els braços oberts perquè si realment volem avançar necessitem estructurar el producte. És una de les grans mancances que, que hem tingut sempre al, al territori. I el fet de que això, a més a més, si hagi posat al capdavant el sector privat, és una boníssima notícia. No bona, mm. és boníssima, perquè realment és el que ens dona... <coughs> perdoneu, és el que ens dona el màxim de possibilitats d'èxit. Per tant, nosaltres no podem fer res més que encoratjar-vos a tirar endavant aquesta iniciativa i acompanyar-vos en tot el que, el que puguem no? i fins allà on, on puguem arribar. Eh, jo, a principis d'esta setmana, el dimarts passat, vaig tindre la sort d'assistir a un, a un al primer fòrum que s'ha fet de turismes de negocis a Catalunya i aquesta diagnosi que, que fem ara, aquesta necessitat de, de col·laborar, no, no és només una característica nostra. O sigui, allí hi havia representants des d'empreses que mouen congressos de 5.000 assistents a altres empreses que porten un re, un turisme de reunions de 10-15 persones. Però des del primer fins a l'últim, eh, detectava com una necessitat molt important per a competir ja no entre nosaltres, sinó a nivell internacional, la col·laboració entre, entre els agents. I això és bàsic. I el fet que nosaltres finalment ens haguem ficat en marxa i ho haguem començat a fer, penso que ens n'hem de felicitar, perquè si, si ho sabem fer i si ho sabem, si sabem aprofitar tots, tots aquests recursos que no repetiré, perquè ja, ja els heu mencionat, és que tenim, tenim un gran futur per, per endavant deixem aportar dues coses més i en relació també amb esta, amb esta reunió, Estefan fòrum que us comentava. Hi havia mm, quatre conceptes claus. Un era el de col·laboració, que ja us l'he dit, l'altre el de sostenibilitat, que també ja, ja n'heu parlat. Molt important, la creativitat. La creativitat és eh, l'element bàsic del nou paradigma eh, econòmic mm -hmm. i penso que nosaltres tenim, tenim les eines, valtros, eh, com a empreses, teniu les eines, teniu la capacitat, teniu la passió, per a poder mm, ficar en marxa esta, esta, creativitat que hi ha a les Terres de l'Ebre. I la última, la més important, la emoció. És a dir, hem de ser capaços de transmetre-li al nostre visitant una, una emoció que se'n vagi d'aquí eh, d'alguna forma Mm, havent canviat eh, internament, havent viscut una experiència transformadora. El nom que heu escollit penso que no podia ser mm, millor. Eh, Escola dels Sabers. Eh, transmet exactament el que hem d'aconseguir. I molt important, aquesta emoció, altres territoris o altres ofertes l'han de prefabricar perquè realment no, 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 existeix. No, no existeix nosaltres no l'hem de prefabricar és... ha de ser una cosa natural una cosa autòctona una cosa que surt, surt de l'oferta que ja tenim l'únic que hem de fer és el que esteu fent és a dir, estructurar-la per a poder-la comercialitzar correctament uh -huh. Sí, això és, és, és vital no? és el que diem moltes vegades potser el nostre territori que quan fem les diagnosis surten una sèrie de mancances, a la primera reunió recordo la manca de comunicació, el llum dels aeroports, l'autopista quasi el que ens passa de llarg, eh, els trens, o sigui, manca de comunicació, aïllament durant molt de temps, manca d'inversió, però tot això que es podia considerar un punt feble pues, bueno, ho, podem reconvertir a, a, una fortalesa, no? perquè de fet eh, és el que diem, no fa tants anys els nostres avantpassats feien totes aquests productes ho feien d'una manera que nosaltres, encara que haguéssim millorat tecnològicament, ho recordem, ho sabem fer, ho sabem explicar, ho sabem viure encara. I bueno, una mica això també ahir, a l'última trobada que han fet a, a, en el tema oli, el tema oli mmm, nosaltres ens vam tirar endavant com a eh, d'alguna manera propulsors perquè estem portant des del 2005 l'empresa Gugliana en el cooperatiu Sol d'Ebre un projecte per a fer el centre d'interpretació de l'oli a Tortosa mmm, que encara no s'ha obert al públic perquè per poquet però encara ens falta una miqueta d'impuls econòmic però eh, la gent que va vindre pues, doncs, ho va poder veure, està tot basat en la recreació de, en recordar com se feia, com se vivia com els conreus antigament, com se fa ara i bueno, tot això lligat en, en altres atractius com pot ser, per exemple, que bueno, va ser la sorpresa del dia eh, una miqueta aquesta experiència eh, la, la Jota la jota ballada, la jota cantada és una part perquè los quicos, els nostres estimats quicos eh, estan també allí a Oleum estan perquè eh, un dels mòduls expliquem naltros que la, abans quan se treballava es cantava això mos ho diuen los iaios no? i precisament lo plegau lliures eh, segons Amades, està inclús documentat i tal, és una feina compatible en lo que, eh, perquè era una feina pues, monòtona, que no requeria una certa concentració, sinó que anaves fent, anaves fent i, bueno, i això eh, los quicos han participat, tenen jotes i ahir ho vam poder experimentar tots una miqueta també aquestes vivències lligades al món de l'olivera, de l'oli, de la producció mm, experiències viscudes, el que volem fomentar a part d'una visita guiada més o menys a interessant, però després això, la vivència, no? és lo que tots els que estem en els determinats sectors eh, turístics o alimentaris, per dir-ho d'alguna manera, estem potenciant. Des de la cooperativa també, una altra de, de les coses que vam explicar aquí és l'atractiu, que això és un crac, la gent que ho coneix li encanta, d'apadrinar una olivera mil·lenària i de poder gaudir del seu oli, si hi ha collita, clar, o si no, l'any que no hi ha collita no hi ha oli mil·lenari, però si hi ha collita, bueno, una sèrie d'activitats i coses que bueno, cada un dins del seu sector estem exposant a la gent i a partir d'aquí esperem poder generar això que diem, no? Ahir vam parlar d'entrar de, d entrar, d entrar ja en acció, Mm, o sigui, no només filosofar, sinó ja posar-nos ja una miqueta les piles, no? Polet, Teniu previstes com... alguna actuació? Sí, bueno, a això, Polet i Manel, que tenen una miqueta això de llarg termini, curt termini, mig termini, una mica actuacions, no?, accions, perquè no mos mos quede tot en paraules, no? Bueno, i el que vam intentar va ser justament concretar totes aquestes coses que havíem comentat, i que al principi molt es plantejàvem a llarg termini, me'n vam donar compte que si no passàvem accions immediates, doncs pues, possiblement hi hauria gent que perdia l'interès. I, I, bueno, vam concretar diferents accions, jo ara no, no ho les explicaré perquè ens fa falta reunir-nos, vale? Los, los acabar, interessats, acabar -les i acabar-les de polir, i llavors no val la pena ara generar expectatives que potser després no són tal com jo les explico. Eh, però bueno, eh, sí, és important vull que ara ja poguessin concretar i una de les coses també molt importants que l'ha avançat Josep és poder tot això donar-li un, un preu poder-ho poder col·locar al mercat poder-li donar un preu i, i que este preu pues, eh, sigui com a contraprestació d'una oferta d'un producte turístic, d'un paquet combinat d'una experiència, del que sigui perquè esta sí que és una de les coses que moltes vegades les institucions assisteixen a fires, jo per a mi aquí veig una mancança. L'assistència a fires per a promoure terres de l'Ebre, però així de forma molt vaga i molt genèrica, no crec que mos retorni res. Ara, si són capaços de participar en una fira o en un esdeveniment de turisme i són capaços de portar producte, de poder vendre alguna cosa, llavors sí que és més fàcil que mos retorni. I en aquesta línia jo no em canso de dir, nosaltres com a portal d'informació turística, pues, bueno, per necessitat justament de que, tots els los, los, sectors o, o tots els establiments que estan participant dins de Xatzebre poguessin comercialitzar producte, doncs ens hem, constituït com a agència de viatges per a poder canalitzar a través del nostre portal el que és la promoció i també la comercialització d'aquests productes. Però mmm, jo, dic, no me canso de dir de que no és només faena nostra de Viu l'Ebre. Viu l'Ebre ens hem fet agència de viatges per accident, però hi ha tota una sèrie d'agències de viatges aquí al territori Vale? que a banda de poder treballar en el que és emissió, en, en poder emetre viatges fora o experiències fora d'aquí també poden treballar en el que són les experiències d'aquí i no és difícil i jo també eh, eh, com que estem en un projecte de col·laboració nosotros en aquest moment dins la nostra pàgina tenim creades 20 experiències turístiques vale? que van des de l'enoturisme l'agricultura eh, tot tipus d'experiències no? pues, bueno, eh, nosaltres eh, des de Viu de l'Ebre oferim de que aquest producte que el tenim estructurat el poguessin compartir en la resta d'agències de viatges. Que elles agafen, agafen estos productes i a partir d'aquí contacten els establiments que han implicats en aquestes experiències i que tanquen les seues condicions. Però que agafen la idea nostra, que nosaltres hem fet un treball de base que no ha sigut poc i ha durat sis mesos per a confeccionar aquestes 20 experiències i això ja està fet, no cal que ningú ho torni a fer no cal que torni a inventar coses per tant, insto a les agències de viatge de que es posen les piles i de que comencen a pensar que realment aquí tenim molt de producte per a vendre i una segona cosa que, que també va ser molt sorprenent quan jo, quan nosaltres ens vam constituir com a agència de viatges, vam anar a Barcelona, una de les associacions, a preguntar a veure què. Perquè algú me dia, escolta, és que jo vull anar a Turquia. I jo em vaig quedar a la parra perquè vaig dir, ja on Per a muntar un viatge a Turquia, què faig? I no sabia. I vaig trucar a l'associació i la persona que em va atendre, el president, me va dir, mira, escolta, olvida't el viatge a Turquia. Tens-li en amic teu que es busca la vida per internet, que ho trobarà molt més barat i a tu no et complicarà la vida i tu dedica't a lo que estàs, dedica't a aquestes coses que tenim aquí baix, que realment són experiències úniques, i és lo futur. Llavors, si realment la deriva que han de portar les agències de viatges ha de ser en treballar en productes molt exclusius, sigui del propi territori d'on tenen l'origen o siguen de fora, vale? pues, eh, i tot l'altre ja, ja està clar de que la gent se busca la vida, busca per internet, busca els millors preus, les millors condicions, pues, bueno, que comencen ja des d'avui a reorientar-se i a pensar que realment en la quantitat de producte que tenim aquí hi ha un recorregut increïble i, i bueno, hi ha una bossa de negoci que és molt important, no? que al final vivim d'això. Eh, pues no res, sí que, bueno, que si, si volen contactar amb mi per donar-los totes les explicacions que jo des de la meva poca experiència els hi puc donar o facilitar-los les coses que, que Manel, tu, tu, parles de, de la promoció que és important i també una marca veig que a la pàgina web escoladesabers.com ja teniu un logotip no? sí, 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 és Explica un logotip mm -hmm. bueno, este logotip, eh, jo li vaig demanar a Jaume Boldú que és el president de la, de la xarxa nostra, de, de la nostra associació, ell té gràcia per al tema de la il·lustració i el disseny, i li vaig dir, Jaume, fes-nos un logo. Home, però què he de fer? Doncs pues, bueno, no ho sé, tu mateix. I la veritat va plasmar molt bé, perquè és un logo que, si, si us connecteu a la pàgina el vereu, hi ha quatre colors i després hi ha un arbre, ¿vale? i l'arbre, d'acord als colors, té més fulles o menys. Sí, sí. és, és, és una cicle, cosa que és, és abstracta, però sí. sí una mica, és el reflex del cicle. No? I la veritat és que sense tindre res té molta vida, és té, té expressa exactament la filosofia de, de l'escola de sabers. Avui hem parlat d'aquesta Escola de Sabers, d'aquesta iniciativa per fomentar la col·laboració entre empresaris del sector públic i privat, de turisme de les terres, de coses molt interessants, però a mi m'agradaria que abans d'acabar la tertúlia, aprofitéssim ara perquè després sempre ens falten minuts, que cadascun dels nostres convidats avui a la tertúlia fes la, la seva aportació del que espera d'aquesta Escola de Sabers, què és el que ofereix des del seu punt de vista i què és el que li agradaria que arribés a ser. Vicky, a veure, eh, què en farem d'aquesta Escola de Sabers? Què t'agradaria que arribés a ser? A oh, veure, no sé, a mi m'entusiasma la idea perquè sempre hem estat en aquesta línia, no? O sigui, nosaltres fa 10 anys, 12, quan vam crear ja mos diem turisme sostenible quan ningú ho dia, perquè aquesta filosofia, nosaltres sempre hem sigut molt amants com ja sabeu, de la muntanya i dels, dels ports i dels parcs naturals eh, llavors sempre hem cregut sempre, però de veritat, en que les persones, si se'ls educa i se'ls eh, explica i se'ls porta eh, no són una agressió al medi, sinó tot el contrari o sigui, el turisme, la paraula turisme no ens ha fet mai temor, perquè pensem que el turisme és compatible amb la, amb la sostenibilitat ambiental i amb la, la conservació no, del territori, de, del patrimoni natural i cultural, per tant és un, lo de l'escola de sabers s'ajusta com un anell al dit per a nosaltres i mos agrada moltíssim i participem amb en molt, en moltes ganes i pensem que pot donar fruit perquè és això, és un que que Josep, no? Aconseguir una sinergia entre tanta gent, arribar-nos a conèixer, eh, ens podem cansar pel camí, podem no, no tindre resultats i això... Però jo em penso que, que quan un se cansa, l'altre passa davant, quan hi ha tanta gent, no? És com quan anem d'excursió, quan el que va davant se cansa i es, es queda, sempre ha un segon que passa davant i et seguis estirant. I això em penso jo, em penso que té futur, la veritat. Vicky Carles, com a representant de Guiana dels Ports, aquesta empresa de turisme és sostenible. Pere Quintana eh, està aquí a la nostra tertúlia com a representant de l'Observatori. Des d'aquesta de entitat blemà emblemàtica al territori, què, què ens diries? Bé, nosaltres el que esperem... Nosaltres fa uns mesos que estem fent una reflexió més aprofundida sobre el turisme. Abans no, par no parlàvem de termes turístics, a l'Observatori parlàvem de divulgació, més, més així genèric. I des de que parlem en, de turisme hem après, durant tots aquests mesos hem estat reflexionant, mirant casos, llegint, aprenent... El que hem après és que sols no ens en sortirem. Eh, la nostra feina no és vendre productes, la nostra feina no és, no és, no és anar a buscar turistes, però hi ha molta gent que ho fa molt bé i aquesta gent es podria veure beneficiada del seu torn eh, de, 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 de l'Observatori com un pol de, de fort atractiu cultural, turístic i d'experiència. No? I, I per tant, si, si entre tots creem una dinàmica que permeti que inserir l'Observatori dins la xarxa turística, dins, dins el panorama turístic de, de l'Ebre, i, i si així ajudem a millorar una mica doncs, la mesura, no, doncs, a millorar una mica la, les terres de l'Ebre com a destinació turística, doncs estarem molt contents. Aquesta és la nostra, la nostra visió d'aquest tema. També ens acompanya, com diu Josep Moragrega que és el gerent del Pla de Foment Turístic de, de Tortosa. Quin seria el seu missatge? Doncs, a veure, a mi, quan, quan em parlen de l'escola de Sabés, una de les primeres imatges a les que l'associo és amb un record recent que va passar no fa gaires mesos a, a la Fira de Calella, en el qual Polet eh, estava allí com un dels molts representants de, del vam, territori. Vam xalar, eh? Vam xalar. I bé, allí va ser un muntatge espectacular en qual es va reproduir fins i tot una, una, una llacuna i Polet doncs, va tenir l'oportunitat d'ensenyar-hi de a la gent el que és per no? I, i ves com la gent realment eh, entenia i se, De alguna forma, es fea capaz de lo que significa el, el delta y las terres del ebre, ¿no? Jo penso que l'Escola de Sabers ha de ser això, ha de ser el detonant de tota aquesta energia que tenim comprimida aquí al territori amb persones com Polet, com els que ens acompanyen a la taula i com molts més que, que estan assistint a aquestes reunions que s'estan fent i aquesta explosió de creativitat i, i d'energia ens ha de permetre eh, el que deia abans, eh, transmetre les, les emocions que genera el nostre territori i fer-ho d'una forma que esdevingui una ajuda a l'economia de les persones eh, que vivim en aquest territori, perquè en definitiva el turisme ens ha de servir per això, per a crear economia, per a crear ocupació, que és una miqueta eh, el repte que tenim ara per endavant. Avui també ens ha acompanyat a través de la línia telefònica el consultor creatiu Alessandro Rancati, que és director de Direcció Creativa a Barcelona. Uh, uh Alessandro, què pot arribar a ser l'Escola de Sabers? Com, com veus el seu futur? Ah, el futuro lo veo eh, muy verde eh, en el sentido eh, muy positivo ¿no? Eh, yo daré unas cuantas um, objetivos un poco más pragmáticos que es un poco mi, mi reto personal no o sea intentar eh, concretar eh, este, este, todo este entusiasmo en algo también que, que pueda ser tangible uh, a mí lo que me gustaría es que las cosas de saber tuviera uh, muchísimas personas involucradas activas que, que la Escuela de sever ayude uh, a las personas también a salir un poco de, de una actitud pasiva que estamos acostumbrados a tener y, y proponer sin miedo porque es, somos un grupo justamente que, que nos ayudamos entre todos y proponer es es el primer paso para poder luego empezar a colaborar ¿no? uh, me gustaría que bueno que, que se nos conociera que se, que se conociera este esta esta este proyecto uh, que que y que llegara un poco a, a, a generar por un lado quizás uh, aparte de producto pero hasta incluso uh, pequeñas empresas o, o pequeñas uh, uh, actividades no uh, nuevas que que están ahora como semillas y que quizás en este ambiente puedan encontrar la forma de de, de tener fuerza y que más práctico aún quizás que, que las personas que se involucren puedan encontrar, por ejemplo, proveedores uh, locales, uh, personas uh, cercanas que igual no conocían y que justamente dan un servicio o tienen un recurso no usado y que es fundamental para lo que ellos quieran hacer. Entonces, uh, acercar un poco, uh, volver a crear ese sentido de comunidad. Que, que sí, que es verdad que tenemos que trabajar y, y, y es un mundo muy duro, y que pero si, si creamos la comunidad, muchas de las eh, dificultades eh, justamente desaparecen. ¿no? Y, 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 y a partir de esto podemos salir adelante con un, con un poco más de fuerza. También se agradaría saber eh, qué es el que opina Polet, empresario y turistín del de Starres en Telebre. ¿Qué te agradaría que arribes a Sela, que esta escuela de, de Sabes Polet? Bueno, en principi, que nosaltres, la gent de de l'Ebre, ens donem en compte que la marca que representa reserva de la biosfera. I en vez de buscar-li tres potes, que en busquéssim cinc. Sí, que busquéssim traure profit en això. Té unes limitacions per a coses que no ens agraden precisament i té molt bones, és molt positiu per al que ens agrada fer. Nosaltres som el centre neuràlgic de la dieta mediterrània. Fem oli, arròs, sal, he impuesto a Catalunya que es fa sal. Eh? Cítrics, horta i fruitals mediterranis, mel, o sigui, ho fem que el 95% dels productes que integren la dieta mediterrània els fem aquí, i els fem d'una manera artesanal, tradicional. Això té un gran valor. Llavors, si nosaltres fórem capaços d'aplicar el turisme sostenible al desenvolupament d'això, me penso que l'economia de les Terres de l'Ebre és on té més sortida. Per aquí és on jo veig la sortida en aquestes terres. En vez de buscar inversors estrangers que vinguin a, fer, a ficar cadenes aquí, que quan us apareguen les deslocalitzaran. O sigui, en vez de dependre de que vos vinguin aquí a fer favors, que que, els, que depenguéssim de lo, lo que, lo que nosaltres fem. Llavors, eh, si això nosaltres ho sabem fer, a través, i, una, i una de les maneres pot ser l'escola de sabers a l'escola de sabers, eh, què podria, ara ja m'hi fico, què podria fer una escola de sabers? Si foren capaços de, jo fora capaç, eh, si un problema meu, de lo que han fet en un any, en un jornal de terra, han fet un jornal de terra, tot allí a Riet Vell, ecològic, però tot tradicional, l'han plantat, l'han virbat, l'han cegat manualment, l'han secat dins de la rossal, en, en cap de surracar les garbes, a sol i serena, o sigui, l'arròs secat a sol i serena dins de l'espiga agarra una qualitat fantàstica i l'han picat en cadup. O sigui, l'hem picat manualment. I aquest arròs lo venem, eh, no us esgarrifeu, a 20 euros el quilo. Però per a comprar un quart d'arròs, només lo venem a quarts. Ha d'anar un a Riet Vell i només es pot comprar un quart per persona. Si nosaltres això forem capaços de fer-ho en tots els productes que tenim, a les Terres de l'Ebre. La qualitat màxima que poguéssim arribar. Ampliaríem un munt de gent, tindríem un recurs turístic fantàstic i l'Escola de Sabers podria tindre una, una de les seves... Mm, vinculacions aquí. Ah, a dependre tot el cultiu de l'arròs des del primer moment fins a l'últim, tot en estris fets per ells mateixos. Traiem l'arròs de dins de les, de les en, en ciberes. Ciberes és un transport en dos, una espècie de, de llitera i, transport manual tot. Si nosaltres això, això ho sapiéssim, anar divulgant i la gent vinien, pagaven per treballar a l'arrossal i han acabat comprant l'arròs a 5 euros lo quart poca gent. Però si això se divulgués adequadament, podria participar molta gent. No només en això, sinó en tot. Això es podria fer en oli, se podria fer en tot. En vi, en tot. Llavors, ara, per allà, jo és un recurs que jo potser sóc un fantasiós, però com que veig el nivell d'emoció de, de que s'emporta la gent quan fa aquestes coses, la, la emoció que té una persona quan entra a una rosal, quan veu la quan lo quan, se, quan coneix l'espiga com és. Això emociona. Jo mm, me pensava que l'emoció ja no ho podia fer. I en aquestes dues visites, una al Centre d'Interpretació de l'Oli i l'altra al a l'Observatori de l'Ebre, m'he emocionat. Jo quan l'Observatori diu, mira, veus això d'aquí, tots els terratrèmols del Càstor, tots aquí registrats. I a, a aquella realitat d'allò, l'explosió nuclear de tal, l'explosió nuclear, Hasta les explosions nuclears de l'altra part del món les tenen aquí registrades. Això a mi me va emocionar. O sigui, que jo penseu, penso que podem fer el que dia Josep de fer coses cooperatives, sostenibles, creatives, tots podem crear, i emocionar. I emocionar-nos nosaltres mateixos. O sigui, el que féssim no ha de ser només per als turistes, sinó que han de fer coses per que puguen fer els turistes, però també nosaltres. Jo estic interessant en, vindre a fer coses de l'oli i estic interessat en vindre tot que, a fer tot el que féssim aquí a l'Observatori del de l'Ebre, o sigui, jo diu, jo he de vindre als sopars estos de veure la lluna i tal, jo he de vindre a veure això com ho fan, jo he de vindre. O sigui, tots això n'hi han de treure profit. I finalment, Manel Salvatella, empresari i propietari del portal de promoció turística Viu l'Ebre, quin seria el teu missatge? Bé, bueno, jo de fet, una de les coses que m'ha preocupat sempre ha sigut la imatge que tenen fora d'aquí de les Terres de l'Ebre, que realment mos coneixen com a Terres de l'Ebre, donar bon compte de que quan ho traduïm al castellà Terres de l'Ebre pot ser tranquil·lament Saragossa, i això és molt perillós. A llavors a mi m'ha preocupat sempre això o sigui que realment les Terres de l'Ebre se coneguen fora d'aquí i que s'identifiquen en alguna cosa, perquè quan parlem de neu doncs parlem de Pirineus i quan parlem de Pirineus parlem de neu això és una cosa que la gent la té molt associada no? però aquí és difícil, som la Catalunya Sud la Catalunya Insòlita hi havia una pancarta a l'autopista que ho definia així, que està bé jo crec que no, no, no està desencertat perquè som insòlits i som genuïns però me preocupava això, me preocupava com realment la gent de fora mos pot arribar a identificar. I crec que en l'Escola de Sabers aquí tenim una eina molt bona, perquè és una iniciativa singular i, i, i potser és més singular del que nosaltres ens pensem. I en això trobo que qui és més objectiu és Alessandro, perquè ho veu des de fora, i quan ell ho diu, pues, doncs, alguna cosa deu haver de realitat en això, no? que som insòlids, que és una iniciativa insòlita. Llavors, aquesta iniciativa insòlita pot generar <coughs> un tipus de comunicacions via premsa, via ràdio, via mitjans eh, audiovisuals, que ens pot projectar com a marca turística, ens pot donar a conèixer i ens pot identificar. I per a mi eh, això ja és prou. Vale? perquè és que clar, a vegades parles amb la gent de Barcelona i Terres de l'Ebre no? sí, no, el Delta, ah sí, vale sí, sí, una vegada vaig baixar i molt xulo, no? molt xulo el Delta sí, en del I trasbassament dius, van baixar sí. en lo del trasbassament, hem sigut notícia pel projecte Castor desgraciadament amb sigut notícia per la mort dels bombers quan l'incendi d'Horta i clar, eh, per, per l'oposició de... al cementeri nuclear no, han eh? de, de generar notícies en sentit contrari, no? que ens que mos posen en relleu. I és que, a més, carai, és que som una destinació turística que justament el nostre punt diferencial és que, o la nostra gràcia és que som diferents als altres. O sigui, no tenim, nosaltres no tenim possibilitat aquí de que vinguin autocars de 50 persones. No, perquè tenim una marca turística al costat, que és la Costa Daurada, que té 50.000 places d'allotjament. Aquí nosaltres només ne tenim 5.000. Nosaltres no podem generar expectatives i després no complir les expectatives que han generat, en la qual cosa necessitem un turisme sostenible, turisme familiar, gent que vingui, que realment interesse aquesta part genuïna nostra, que sigui capaç de viure-ho, que sigui capaç de disfrutar, i això en grups petits no ho podem plantejar en, en, en autobusos de 50 ni de 100 persones, no podem buscar el turisme massificat. Llavors, si som capaços, a través d'aquesta iniciativa d'Escola de Sabés, de projectar aquesta imatge a l'exterior i de que la gent ens comença a identificar com una destinació singular en unes peculiaritats i en unes característiques molt nostres, doncs pues bé, bueno, eh, i el dono per, per, per tot el que estem fent i tot l'esforç que ens costa, no? Avui acabem d'aquesta manera la, la tertúlia. Hem volgut parlar d'aquesta original i diferent i creativa iniciativa per fomentar la col·laboració entre empresaris del sector públic i privat de turisme de les Terres de l'Ebre. Això es diu Escoles de Sabers Terres de l'Ebre. I ho hem comentat amb la Vicky Carles, des de Govianà dels Ports, empresa de turisme sostenible, amb Pere Quintana, com a representant de l'Observatori de l'Ebre, Josep Moragrega, gerent del Pla de Foment Turístic de Tortosa, Polet, empresari turístic de, del territori, de les Terres de l'Ebre, amb Manel Salvatella, propietari i empresari d'aquest portal turístic Viu, viu l'Ebre, i també molt especialment a través de la línia telefònica del consultor creatiu Alessandro Rancati, que és el director de Direcció Creativa de Barcelona. A tots, moltes gràcies per haver vingut a la nostra tertúlia per explicar-nos aquesta iniciativa que esperem sigui tot un èxit i que arribi fins a on vosaltres heu dit que us agradaria arribar. Moltes gràcies i molt bon dia i molta sort. Gracias. Hasta luego. Gracias, gracias.